Roc Black Bloc és un muralista barceloní que va estudiar disseny gràfic a l'Escola Elisava de Barcelona i té una llarga trajectòria com a il·lustrador i tatuador. Va començar a fer grafiti l'any 1999, sempre vinculat a moviments socials. Les seves obres han mantingut des dels seus orígens un caràcter clarament polític i emancipador i es poden veure a països catalans, però també a països com França, Portugal, Xile, Argentina, Cuba o la Xina. Jo, darrerament, vull dir que ja forma part una constant de la meva feina, és treballar amb aspectes de memòria, i de fet ara estic tirant endavant un projecte que es diu Murs de Bitàcola, que el que intenta és explicar els episodis de la memòria popular col·lectiva i explicar-ho als llocs on ha passat. És a dir, tenim al nostre abast la capacitat per fer que els edificis expliquin en els seus murs les coses que passen a dins o les coses que passen al seu voltant. És a dir, que siguin d'alguna manera una pantalla que projecti cap a fora una mica quina és la identitat, quin és el missatge i quina és la memòria. Crec que s'ha de posar en èmfasi molt el paper de les vocalies de dones i de les organitzacions de dones en aquests barris. Sobre això hi ha documentació, però no molta, perquè com sempre passa amb totes les lluites de dones, diguéssim, però aquesta força de les dones d'organitzar-se aquí va ser molt significatiu i allà pots demanar documentació. Un acontecimiento que nos marcó a todos un poquito fue la ocupación del Ateneu. O sea, literalmente nos hicimos con el Ateneu. El que ara és l'edifici de l'Ateneu eren uns magatzems d'una fàbrica d'asfalt que anaven tots els fons cap a les cases. Llavors, en assemblees que es feien els diumenges van començar a dir que no es podia conviure amb una fàbrica al costat i un diumenge es va decidir boicotejar la fàbrica i a la vegada l'assemblea demanava que el que era l'edifici quedés com un equipament pel barri. Pensem que en aquella època ve moltíssima gent de fora i es munten cases i pisos on els hi dona la gana. Clar, la gent també tenia ganes de fer coses, divertir-se, i tothom portava cultura d'on vinguessi, i llavors era reflectir aquestes coses en un espai cultural que tothom poguessi participar. Hi ha una fotografia que tots tenim a la memòria i molta gent d'aquí de Nou Barris té a la memòria, que és aquest treball veïnal que es feia els diumenges, que era l'únic dia festiu, per un treball col·lectiu i amb visió comunitària per fer una instal·lació que era una cosa de... És que es deia així, treballar en domingo. I en el tema d'habitatge, també està el sindicat d'habitatge de Nou Barris, que sorgeix també de la necessitat, que són els desnonaments, que ara, en estos tiempos, és el pan quasi de cada dia de moltes famílies del barri. I també una història molt autoorganitzada. Aquí a l'Ateneu fa molts anys que diem acció, lluita i diversió. L'acció, o sigui, anem a fer, lluitem per aquelles coses que no tenim i a més ens divertim, vull dir, perquè sense diversió no hi ha vida, no? No, aquesta diversió que feia referència a la Ioli, en aquest passar-ho bé, neixen moltes coses, neixen moltes relacions entre nosaltres, entre joves de diferents barris, entre joves i adults, entre gent gran i adolescents, neixen moltes coses en aquestes activitats a l'espai públic. Jo crec que m'heu donat material de sobres com per començar a treballar i ja us faré una devolució i anirem veient on ens porta tot aquest camí. Segur que surt una cosa xulíssima. Algú sortirà segur, molt bé. Va, doncs res, ja ho tenim, moltes gràcies. Gràcies. Vinga. Eso, que nos hace falta. La hierba me acompaña por la street de un parque abandonado, una flor de la plaza que no tiene casa llena, no la calle ocupando las terrazas. No somos números, no somos carnaza. Sean bienvenidas a mi esquina, a mi lío. El barrio no me saca, violines.
No volem parlar de l'Ateneu, volem parlar del barri, volem que l'Ateneu sigui un referent com a espai cultural de transformació, de com s'ha construït el barri, com s'ha lluitat i s'ha defensat per aconseguir cada una de les coses. El Juan López es el Juanillo. Sí, Juanillo. Els conec els tres. Estas son de los años 60, Això... que s'urbanitzaren diumenge, que van fer una exposició... Urbanitzant diumenge. Es deia, que és quan els veïns fan clavegueram, que és el barri de les Roquetes. A veure, eren lluites primàries, perquè és que no havia una altra, perquè és que no teníem el clavegueram. Aquesta és la típica fotografia. Aquesta és la que... És la que t'impacta, no? La canalla estirant del tub que porta la carretilla. Que segurament en aquella època devia ser perquè ells volien participar, sí, no? Sí, no, clar, no tenien per anar al cinema, no tenien per anar a un teatre, no tenien per anar no n'hi havia instal·lacions esportives. Clar. No sé si és que m'ha agafat per casualitat l'àlbum adequat, però veig que ell realment va estar... Todos los que son del Quim Manresa, todos son así de lluitas, O sea, tú ten en cuenta que es el primer fotógrafo que n'hi ha, mira, ahí tienes un autorretrat d'ell. Un selfie, que avui estan tan en... Atenció, que la cámara... Foto tanta democracia y nuestra calle hecha una desgracia, no? És que jo crec que Nou Barris també permet veure molt quin és el model de Barcelona, que s'ha volgut, com ha sigut, i l'Olimpiada, i com es va projectar Barcelona. Mira, el 32 que parlàvem abans, no? Bueno, no, que em deies que... El safareig. El safareig. Preciós. A mi el tema del safareig em sembla que és un petit fragment de la vida quotidiana que explica tantes coses, no? Perquè no vull ni pensar el que devia ser rentar la roba el mes de gener aquí, en un espai així. Veig que els cotxes... El cotxe, sí. Era un recurs, no? Estava ahí, no? Home, aquesta és molt potent, també, Hombre... Aquesta és la que coneix tothom. Aquesta és la que coneix tothom, no? Això és la zona... Àngel Pestanya. Aquesta fotografia és excepcional, realment, no? Home, aquesta imatge, sí, jo crec que aquesta imatge ja l'havia vist i realment és impactant, no? A nivell fotogràfic, periodístic, en tots els sentits, no? M'agradaria sentir-la parlar i que ens expliqués també en primera persona com és la infantesa d'algú que ja en aquesta edat ja està veient sabent de reivindicar coses tan bàsiques. És que realment són fotos molt boniques, Sí que hi ha un... Sí. Una mirada així molt... Que no era aquest, Góngora, sí. Dit Góngora. Mira, passem per aquí, que té més ombreta, no? És més... La intrínseca, vull dir, per mi és una forma de... És una forma política d'actuació, perquè el què i el com es fan als espais públics, si entenem que la política és la gestió de les vides i de les necessitats de la comunitat i de la societat, doncs jo crec que això, que dissenyar un model de ciutat i un model de participació ciutadana que no sigui com a clients o com a usuaris d'un servei privat, sinó com a propietaris de l'espai públic, però propietaris no en el sentit de pertinents, no en el sentit d'això de la carta de propietat, sinó del sentit de pertinença, el sentit de quina capacitat tenim d'incidir en el nostre entorn, de fer-nos el nostre i de veure'ns-hi reflectit. Jo he crescut a l'Eixample, al centre de Barcelona. Sempre trobava a faltar una mica... Bueno, no sé, era com viure isolat una mica, no? Amb espais de socialització, doncs era l'escola i eren les activitats extraescolars. Això és un poble, aquí la gent es coneix amb noms i cognoms i això, molta de la gent que hem vist continuen en actiu a dia d'avui, participant de la vida associativa i això és una cosa que em fascina i d'alguna manera en el moment en què he tingut oportunitat he volgut formar-ne part
no vull ser un espectador. Quan jo vinc i pinto, jo no vull ser l'artista que ve de fora, arriba i fa la seva obra artística. De fet, el paper de l'artista em genera moltes contradiccions o inclús una part de rebuig. Doncs vull col·locar-me en aquest rol també de sumar-me i afegir i aportar el que millor sé fer, que és pintar. Ara sí. Ara sí, Això és Àngel Pestanya. Sí, aquest és l'escenari de moltes de les fotos que hem vist, no? I és un espai, doncs això, crec que la imatge dels veïns volcant un 600 a una zanja com una forma de protesta i tal, doncs era aquí, era aquest l'escenari, no? I això era un descampat. I això era un descampat. Es veu a les fotos. Aquí és on també van fer la foto de la nena aquella amb el cartell, no? Sí, la zona de les barraques de Santa Engràcia, m'ha semblat entendre. Si no m'equivoco, per aquí baix hi ha una placa en record de tot aquest procés i inclús aquella fotografia està just aquí mateix. Poc es devia imaginar ella, no? En el moment que li estaven fent aquesta foto, no? El valor, no? Icònic, no? Que acabaria tenint, no? La seva cara i la seva expressió. Sí, no, es por eso, no por otra cosa. Sí, no, que él no quería, no quiere, vale. El Kim venía y hacía fotos, pues, a cualquier cosa, a un niño que estaba a lo mejor desnudo, jugando, o descalzo, o cuando estábamos en grupos, y la verdad que me parece que ahí serían sus comienzos. Ay, sí, era cuando empezaba, que hacía fotos en todos los lados. Gente que veía rara, bueno, rara, no, que yo no soy rara, pero peculiar, que él veía... Dijo que vio algo en mí, pum, hizo la foto, pasó por allí, me pilló y me hizo la foto, que es que no fue como cuando vas de paseo y ves un árbol y te gusta y haces una foto, lo mismo. Cosas así. Y luego en las manifestaciones también. Sí, luego en las manifestaciones ya otra vez venía a hacer fotos. Y luego también muchas pancartas que se colgaron allí en las barracas, que ponían siempre lo mismo. Pisos sí, barracas no. Vivíamos payos con gitanos y éramos unidos, éramos familia, es que no había problema. No había follones, ni peleas, ni nada. Podías dejar la puerta abierta, podías hacer la fiesta, una boda, el coche. Es que nadie se acercaba allí. Y luego necesitabas algo y uno a otro te ayudabas. Y era así, yo soy feliz, yo me lo paso muy bien, muy bien. Con lo guapa que estoy yo con mi vestido. La niña de la placa. Qué mala, sí. He sido traviesa, me lo paso muy bien. Tú le pegabas a todos los niños. Pues porque se metían conmigo. A mí si se metían conmigo, cobraban todos. Hombre, me defendía. Pero metía follones, guapetona. Lo que no había era agua corriente. Que había que ir a la fuente. Primero íbamos a Fuente Cañellas con una carretilla por el agua y luego ya pusieron en la calle Santa Engracia una fuente. Yo recuerdo más porque es más mayor. Ay, Dios mío. Yo quiere poco café. Toma, Mar, este patico que te dejo mío. Pepi, dime qué piensas. Me estoy acordando de cuando aclarábamos en la fuente a las 12 de la noche en invierno. Aclarar a la fuente a mano. José, caliente. Por eso no. A veces no son recuerdos agradables. Otros sí, pero hemos pasado mucho. No, yo todo eso no me acuerdo. Claro, tú eras pequeña, lo hacía yo. No, de esas cosas no me acuerdo. Al final hi ha una sèrie de propostes, com seria aquesta d'aquí,
o aquesta d'aquí, per exemple, que parlen una mica més de la part de les mobilitzacions i l'autoorganització. I després hi ha unes altres propostes, com per exemple aquesta d'aquí, que reflecteix molt bé la realitat social i aquestes lluites primàries, no?, pel dret de l'aigua o necessitats bàsiques. És una visió una mica més costumbrista, però em sembla que reflecteixen molt bé d'on ve el barri. Algunes fotos no les he inclòs, com les de Trabajar los domingos, perquè són molt masculines, o això, per exemple, no? Crec que aquí hi ha una imatge que fa molt incís en això, en el deteriorament en el que han estat exposats aquests barris. Crec que, en canvi, en aquesta que estàvem veient de les barraques de Santa Eugènia o aquesta d'aquí, crec que l'actitud és molt més digna, i després té aquests altres ingredients de visibilització del paper de la dona, de que sigui transgeneracional. Aquesta imatge d'aquí forma part d'una seqüència en la que hi ha una fotografia icònica, molt mítica, en la que aquesta nena aguanta aquesta pancarta d'aquí, Pisos sí, barraques no, amb el fons de les barraques de Santa Eugènia. És una foto del Quim Manresa excel·lent, com aquesta. És un bon punt d'equilibri entre no caure en el folklore i tampoc no intentar blanquejar realitats que han format part de Barcelona fins fa ben poc, i alguns encara han canviat de forma i ara són desnonaments. Aquesta és la primera carpeta que vaig tenir, la primera carpeta d'estudiant. De fet, mira, aquí una enganxina, 89-93, 4 anys d'insubmissió. Vull dir que això, aquest era el context en el que començava. I algun dels cartells, aquest és el primer cartell del Centre Social Ocupat Hamsa, és a l'any 97, perquè es va ocupar el 96. I el 96 m'agafa, doncs això, acabant els estudis, i és el moment en el que marxo de casa, i d'alguna manera va ser el moment aquell de, doncs això, no? Ja del pas definitiu a agafar tu una mica les regnes de la teva vida en tots els sentits, i per tant, en aquest moment començar a pintar grafitis i tal, també vaig començar a estudiar il·lustració. Jo crec que en aquell moment es va conformar d'alguna manera el que he continuat fent la resta de la meva vida, tant a nivell professional com a nivell com a activista o de valors. I crec que l'Ateneu de Nou Barris, fet de la gestió comunitària i el tarannà i l'actitud que ha mantingut la gent que hi ha format part, doncs d'alguna manera sempre era un referent. Tot el tema aquest del muralisme té tota aquesta part, o almenys la meva manera de treballar-ho, molt social, però a l'hora de la veritat, quan comença l'obra, quan començo a pintar i a fer l'execució, doncs estic jo i la paret. I a baix, allà a uns 15 metres, està la resta de la gent, els espectadors i així. És una imatge que pot semblar com molt bonica o molt romàntica, però a l'hora de la veritat el que suposa és això, insolacions, un desgast físic bastant important, puja, baixa, tragina, gestiona materials, problemes tècnics, entrebancs.
hi ha una part que a mi em sembla que és com molt destacable i que no sé si des de fora s'intueix, però que és enfrontar-te en realitat a tu mateix, no? Hi ha una part de repte d'enfrontar-te a la paret, veure la bèstia i vinga, va, arremangar-te i veure si pots amb ella, no? És una qüestió una mica de superació personal, de repte, d'això. Vale, aquí estaria perfecte. Vale. I, escolta, tio, i el QR aquest on porta? És convertir el mural en una eina de divulgació de la memòria col·lectiva i així poder donar accés a tothom, no només al mural, sinó al material que hem utilitzat, a les fotos d'arxiu, i un historiador prepararà un article que expliqui totes aquestes lluites i tot aquest relat de la memòria de la perifèria. Fantàstic, tio, molt bé. Molt bé. ¿Ya? No, sí, es que uy, desde que me caí me da mucho miedo caerme. Ostras, ¿cómo llueve? A ver, hermana. Qué bien. Hola. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Hola, buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Muy bien, mira. Hola, ¿qué tal? Epi, ¿cómo lo veis? Muy bien, muy bonito. Sí, mira, yo casi que lo he visto ahora porque como estoy ahí pegado a la pared no veo nada hasta que no tomo un poco de distancia. Sí, mira, Pili es la que tiene el cartel, pisos sí, barracas... Bueno, no. Sí. Eso que Por detrás está ella, que es Charo. Sí. soy yo, sí. La del vestido y la pequeña es mi hermana Carmen, también. Ajá. Y Merche, que es nuestra prima, con su niño. ¿Es la que está sentada con el niño? Sí, sí. Muy bien. Esto no hacías destrozo, ibas, te ponías en la carretera, en la Meridiana, cortábamos la carretera, pero niños, padres, madres, sin peleas, sin tirar cosas, sin quemar, bueno, ruedas quemábamos. Muy ¿Y sirvió la lucha? Sí, hombre, Sí, ¿no? nos dieron unos pisos estupendos. Esa es la gran... Sí, pagándolo, porque no nos lo dieron. Ya. Ni dar A nada. ver, pero que eran pagar. baratos, Charo. Qué bonito. Nada, voy a hacerle ahí la parte de la derecha, las piernas y tal, que se vea bien, y ya al siguiente. ¡Ay, qué bonita que estoy, mamá! Claro que sí. Muy guasona, ¿eh? Pues muy bien, pues Pero nada. que me gusta mucho, queda muy bonito, pues sí. Me alegro mucho, entonces. ¿Tengo el aprobado, entonces? Sí, hijo mío, me encanta. Buen trabajo. Genial.
mí.